En un món on els animals parlen i les aventures són infinites, vivia Hèctor, un petit hàmster amb grans somnis. Hèctor no era un hàmster ordinari. Era un intrèpid pilot d'un avió militar en una base aèria secreta, amagada en les profunditats del bosc. Des que era un hàmster jove, Hèctor havia somiat amb volar. Observava amb admiració els avions que volaven pel cel, imaginant-se a si mateix pilotant-ne un. Malgrat la seva petita mida, la seva determinació i passió per volar eren més grans que qualsevol obstacle que pogués trobar. Un dia, mentre explorava l'hangar de la base aèria, Hèctor es va trobar amb el general Oz, el líder de la Força Aèria Animal. Impressionat per la valentia i l'esperit d'Hèctor, el general Oz li va oferir l'oportunitat de convertir-se en pilot. Hèctor, emocionat, va acceptar l'oferta i va començar el seu entrenament. Va passar hores estudiant els manuals de vol i practicant en simuladors de vol, perfeccionant les seves habilitats com a pilot. Malgrat els reptes i les dificultats, mai va perdre de vista el seu somni de volar. Finalment, va arribar el dia en el que Hèctor va realitzar el seu primer vol en solitari. Amb el cor bategant amb força i les potetes tremolant d'emoció, va despegar l'avió sentint l'emoció de creuar els cels. Però la vida d'un pilot no sempre és fàcil. Aviat, Hèctor es va enfrontar a la seva primera missió de combat. Un grup d'avions enemics havia envaït l'espai aeri de la base i amenaçava la seguretat de tots els animals del bosc. Hèctor, ben decidit, va liderar el seu esquadró en una emocionant batalla a l'aire. Malgrat l'adversitat, va demostrar ser un pilot valent i habilidós, maniobrant el seu avió amb destresa i liderant el seu equip cap a la victòria. Després d'una intensa lluita, els avions enemics van ser derrotats i la base aèria s'havia salvat. Hèctor va ser aclamat com un heroi per tots els animals del bosc, admirats per la seva valentia i sacrifici. Des d'aquell dia, Hèctor es va convertir en una llegenda a la base aèria. La seva història va inspirar altres animals a perseguir els seus somnis amb valentia i determinació, recordant-los que fins i tot els més petits poden aconseguir grans coses quan creuen en ells mateixos. I així, el petit hàmster pilot va demostrar que el cel no té límits quan es tracta de perseguir els nostres somnis. La seva valentia i determinació el van portar a les alçades, on es va convertir en un exemple de coratge i esperança per tots els que el van conèixer.